Als 17 anys jo tenia molts somnis. Viure amb el meu xicot, viatjar pel món, convertir-me en metgessa, malgrat que encara no sabia de quin tipus. Oh, no! S'ha trencat el condó! El que sí que vaig saber de seguida és que allò podia alterar els meus plans. Oye, ¿y a ti qué te pasa? ¿Qué significa este silbativo? Aquí conozco una que se le quedó dentro. En serio, no pasa nada. I què va passar? Condó trencat. Alcohol? No, de veritat, no havia begut. El portava, però... Aquest Nadal ens van convidar a casa on hi havia cordon blu i cordon rouge. Mamadou pensa que cordon trencat és una altra marca de cava. Por tele anunciaban codón. Pues que tengáis suerte, lindos. Yo estoy haciendo una campanita para que inventen una pildorica de la semana después. Porque a veces no llegan a entenderte el mismo día y se te hace tarde. Tampoco hay para ponerse así, qué broma. Pero si tiene duda, pregunta a André, el segurata, que lo sabe todo. El segurata? Todo un experto, un condón agujereado y vaina per el estilo. D'acord, me'ls compres tu. Tu saps el que costen els condons? Què costa més car? Comprar una capsa o tenir un fill als... 16. Haurien de receptar-los a la Seguretat Social. Yo no me pongo nada, mi religión no me deja. Tu ets idiota! Ei, tranquil·litat. Aquí som per resoldre problemes i és el que farem. Llavors, penses continuar posant-te'l un dia sí i un dia no? La ruleta del condó. Em va fascinar aquell home. Per un moment vaig oblidar per què estava allà. Vaig voler ser com ell. Allà hi havia problemes seriosos i algú que et sabia escoltar. Algú capaç d'encaixar qualsevol cosa. Si estic embarassada, em puc quedar un altre cop? Et pots quedar sense que hi hagi penetració? Malgrat les dificultats, que no eren poques. Nàdia, com en èxit? Ara cal fer cases de la bata. Ells són bons de veritat. Algú sap solo? Als ulls del doctor vaig veure-hi el seu desig d'ajudar, però també el temor que amb els seus esforços no n'hi hagués prou. Vaig imaginar que aviat aniria a donar-li un cop de mà, que en el futur, en aquest mateix lloc, s'atendria més bé.